decidir de nou. Per nosaltres, avui, comença realment una nova oportunitat de construir, per plantejar realment una nova etapa i per obrir un procés constituent que vagi molt més enllà, no només d'una successió, sinó d'un canvi de model d'estat. Aquest és el procés que creiem que comença, és el procés que volem impulsar, és el procés pel qual comencem a treballar no només com a formació política, sinó també com a organitzacions i des del carrer. Creiem que cal fer-ho conjuntament i el que volem i el que reclamarem aquest vespre des de les places, però demà des d'on faci falta, és que no acceptem canviar un rei per un altre, que el que volem és ser sobirans. Igual que vam modificar la Constitució a l'article 135 per imposar les retallades i constitucionalitzar les retallades i el cop de troica, ara volen també, d'alguna forma, sense la gent i sense la participació de la gent, colar-nos la monarquia quan sabem que a nivell popular molta gent avui se sent republicana o com a mínim vol ser consultada per decidir si vol monarquia o república.